La tensió entre la Federació Catalana de Natació i els àrbitres gironins sembla que va a la baixa després de la reunió entre l'ens federatiu i 17 col·legiats que va tenir lloc a la sala de juntes del Club Natació Olot aquest dissabte al migdia. A la trobada, la federació va acceptar la dimissió del fins ara delegat arbitral Xavi Nierga i, amb l'assistència de 17 àrbitres gironins, es van acordar unes bases per solucionar les desavinences entre col·legiats i l'ens federatiu. Sobre la taula s'hi va posar diversos punts a millorar del nou procés de delegació dels àrbitres, ressaltant la millora en el procés de confirmació o acceptació de les convocatòries per part dels col·legiats, més flexibilitat en el sistema d'imposició de sancions, la instauració d'un sistema de comunicació d'urgències de darrera hora que impedeixen l'assistència de l'àrbitre al dia de la convocatòria i, per últim, una comunicació molt més fluida entre el comitè d'àrbitres i el responsable arbitral de la territorial. Ha estat una reunió molt positiva. Per part de la federació s'ha exposat en quin moment del procediment d'instauració del nou sistema de designació d'arbitratges ara ens trobem, les dificultats que hi ha hagut fins a dia d'avui i, per tant, s'ha fet una repassada ràpida a tota la problemàtica que això ha comportat fins a aquesta data. Per part dels àrbitres s'han fet una sèrie de suggeriments, una sèrie de peticions de forma molt positiva, intentant doncs, que tot aquest procediment s'optimitzés, sobretot per la part de la banda dels àrbitres, que fos més fàcil i més fàcil d'acceptar i de realitzar les convocatòries. Per tant, s'ha quedat que tota aquesta sèrie d'informació, de suggeriments, la federació se l'estudiaria i estaríem en contacte directe amb el responsable que els àrbitres designessin, perquè nosaltres hem acceptat, com no podia ser d'altra manera, la dimissió de l'actual cap d'àrbitres aquí a les comarques, que és en Xavi Nierga, que té tot el dret i per tant nosaltres ho hem acceptat, només faltaria. Llavors, quan ells tinguin designat un altre àrbitre com a representant, hem quedat que hi hauria un contacte més directe entre federació i ells perquè de forma gradual anar mirant totes aquestes millores de la manera que es poden anar implementant.